El Consell de Solidaritat i Cooperació de Cardedeu va ser l'encarregat de posar en marxa aquesta jornada de Cardedeu és Solidaritat. L'objectiu era donar a conèixer les entitats i els projectes que estan preparant cadascuna de les entitats. Aquestes associacions es trobaven en diferents parades on s'hi trobava tota la informació necessària de l'entitat. Les parades estaven acompanyades de degustacions, objectes per vendre i d'artesania, activitats infantils o balls tradicionals, entre d'altres activitats a part. Els projectes de les ONGs eren una mica variats, com ara una millora de la producció de fruites a les comunitats rurals de Bolívia, que du a terme Mans Unides, o projectes pels infants dels països més pobres. El projecte és l'Escola Bresma, que és una escola de primària per nens i nenes d'un barri de Port-au-Prince, Haití, i el que fem és donar-los educació primària i alimentació, dos àpats diaris. I bàsicament els nostres projectes els desenvolupem a Etiòpia. Ens centrem en les escoles, doncs és a les escoles on hem notat que necessiten els nens moltes infraestructures que nosaltres doncs gaudim aquí. Altres entitats es dediquen a altres tipus de projectes com és el de les Mujeres de Matagalpa. Va ser un acte en què hi va haver una bona afluència de gent i participació per part dels cardedeuencs. La primera actuació va ser el grup Nayer de Costa d'Ivori, a càrrec de l'Associació Iniciativa Proinfància. El grup ballava amb balls tradicionals de l'Àfrica. La segona és l'estrena del coral infantil de l'agrupació coral cardedeuenca, amb la col·laboració de Mans Unides. Els que ens agrada menjar pamboli han de ser homes ben barbuts. Mira Pau i Celestí, tots porten barba, tots porten barba. Mira Pau i Celestí, tots porten barba si van amb mi. Era el més esperat del matí, tant com pels pares com els mateixos nens i les seves directores. En acabar, el públic va felicitar la coral i els seus directors pel gran treball aconseguit.